si vols esperar aquí, ja et cridaré. Benvolguts, benvolgudes, ja sé que teniu ganes d'anar a fer el te, però hem hagut de fer un reajust d'últim moment. Per cert, espero que ningú hagi perdut el seu tiquet, perquè és el que necessiteu. Si voleu fer alguna reclamació, no us trobeu còmodes, teniu alguna queixa, amb aquest tiquet us podeu dirigir a taquilles i posar la reclamació, però qui no tingui tiquet no podrà fer-ho. Bé, doncs, avui tenim l'honor de comptar amb una col·laboradora molt especial. És una gran professional de l'administració pública que viatjava en el tren la nit de l'assassinat. La senyora Esther Moro. Ella i el seu equip s'han encarregat de fer els interrogatoris de les principals sospitoses d'aquest cas. Les senyores 39 i 40. Ens expliquen que han estat uns interrogatoris molt durs, plens d'ombres, de respostes confoses. I ens han explicat que fins i tot han hagut d'arribar a torturar-les perquè diguessin alguna cosa. Bé, Esther, tenim ganes de que ens expliquis com han anat aquests interrogatoris i a les conclusions a les que heu arribat. Endavant. Doncs sí, la veritat és que ha estat un interrogatori, com diuen, molt dur, molt difícil, s'han resistit molt. Només parlaven de terminis i vinga terminis, quan en realitat, com bé s'ha dit a les ponències anteriors, no? Ens trobem davant d'una gran oportunitat, d'una oportunitat de transformar les nostres organitzacions, d'arribar a aquesta anhelada transformació digital de l'administració pública. I jo m'atreveria a aventurar que hi ha dos assassins claríssims. Un és, per una banda, la ciutadania. Una ciutadania que demanda noves formes de relacionar-se amb nosaltres. I, per tant, hem d'estar claríssimament a l'alçada necessària per complir amb aquesta expectativa, prestant serveis públics de qualitat, que de fet és la nostra raó de ser, podent ser més proactius i fins i tot predictius i en tècniques que ara ens permeten no esperar que vingui la ciutadania a demanar-nos o a fer servir els nostres tràmits, sinó avançar-nos a totes aquestes demandes. I l'altre assassí som precisament les funcionàries i els funcionaris que treballem a l'administració pública, no? Que realment el que volem és disposar, utilitzar tota aquesta tecnologia que tenim al nostre abast per transformar els nostres processos, però per poder construir realment procediments d'extrem a extrem. Basta ja, diguéssim, de funcionaris i funcionaris que som els veritables els que interoperem, perquè ens estem contínuament entrant a diferents plataformes. Necessitem construir aquests processos de forma contínua i d'extrem a extrem. Doncs bé, precisament per això, com que sabem que aplicar tot això és complicat, és difícil, els operadors que ens enfrontem diàriament a posar a les nostres organitzacions l'administració electrònica, sabem que és molt complicat, i és per això que des del Consorci AOC el que s'ha fet és posar un recurs perquè les administracions públiques podem donar resposta a algunes preguntes que ens fem i que la pròpia normativa no ens ho diu. No? Com fem efectiva aquesta normativa quan en realitat hi ha moltes coses encara per fer. Clar, per poder fer això, us imagineu que no he preguntat jo sola, hem hagut de cridar a l'equip CSI de l'AOC. I primer de tot us volia presentar a l'equip que hem participat en l'elaboració d'aquesta guia, que ara us presentarem. Com veieu, estem la Patrícia, està la Mar, està la Sandra González de l'Ajuntament de Sant Feliu, estic jo mateixa, i per suposat també està Miquel Estapé, que no em direu que no té una mica, s'assembla una miqueta a l'Horatio, jo he trobat una mica de semblança. Doncs bé, com us deia, quin escenari tenim? Tenim un escenari que a més aquest és un repte que tenim per endavant, que és que no només hem d'aplicar la 39 i la 40, sinó que al voltant d'aquest desplegament de l'administració electrònica, d'aquesta transformació digital, hem de tenir en compte tota la normativa que actualment tenim en vigor, la 39 i 40, però també totes les lleis de transparència, però també totes les normes tècniques, com també tota la normativa ara de protecció de dades. Per tant, hem de tenir aquest enfocament holístic i
Per suposat, l'important és que en el desplegament de l'administració electrònica hi participin tots els professionals, tant els del món jurídic, tant del món tecnològic, com els arxivers, que parlava molt bé el Roger, com també des del món de l'organització, etc. Tots estem implicats i no es pot dur a terme aquesta transformació des d'un únic lloc, sinó que afecta tota l'organització i per això el desafiament és tan gran. Què és aquesta guia? Aquest recurs que posem, que l'OCC posa a la nostra disposició, com us deia, és una eina, és un instrument, un recurs, que el que es permet és donar resposta a aquestes preguntes que ens fem el dia a dia quan intentem implantar alguna de les obligacions que manen en concret de la 39 i la 40. D'acord? Com s'ha articulat? Per un cantó, hem intentat desvetllar aquelles ombres, no? Aquells problemes que ens trobem en el dia a dia a l'hora d'aplicar aquesta normativa. Hem proposat solucions que fins i tot van més enllà de la pròpia normativa, que és a l'hora de posar-ho a la pràctica, no? Aquelles qüestions que inclús, doncs, bueno, per sentit comú o inclús qüestions que assenyalava la doctrina, que eren, solucions possibles per poder resoldre aquell problema. Ho hem lligat amb, òbviament, trobareu també tot el que és l'article o la referència normativa en relació amb aquella problemàtica que volem resoldre i, òbviament, també ho hem relacionat amb aquells serveis que ens posen sobre la taula tant el Consorci AOC com també les pròpies altres ENS, com podrien ser les diputacions. Aquí una miqueta expliquem, no? A què respon? Doncs, bueno, doncs això, no? A poder portar a la pràctica l'aplicació, la implantació de les lleis 39 i 40 i tota l'altra normativa de referència que hem de tenir en compte, com dèiem abans, per desplegar l'administració electrònica. I el trobareu, aquest recurs, que ara us diré on el podeu trobar, el trobareu agrupat en tres categories. Preguntes en relació amb les empreses, preguntes en relació amb la ciutadania i preguntes, diguéssim, que tenen a veure entre la relació, el que denominem la interoperabilitat, la relació entre les diferents administracions públiques. On trobaríeu aquest recurs? Doncs entreu a la pàgina web del Consorci AOC, a l'apartat de suport, entre d'altres serveis, i trobeu aquestes 50 ombres legals, la guia de l'administració digital. Quan entreu, no em dóna temps, perquè pensava poder fer una demo en real, però per qüestions de temps no ho podré fer, però aquí trobareu, doncs, per una banda, les preguntes més habituals, destacades, i el que és, podeu veure una miqueta l'explicació que us acabo jo de donar, les tres agrupacions que comentaven, les preguntes agrupades en funció de l'administració, ciutadania, empreses o la pròpia gestió interna interoperabilitat, i fins i tot, això que teniu aquí al final, serveis d'AOC i les lleis, podreu veure un document que de forma, diguéssim, ràpida, d'una vista ràpida, podeu veure doncs, això, no? El problema, la normativa, l'article concret de les normes on s'assenyala, diguéssim, l'obligació que hem d'implantar i els serveis AOC o d'altres ens municipals, supramunicipals, que estan a disposició de les administracions públiques. A tret d'exemple, aquí hem assenyalat algunes de les ombres, no? Que o que trobareu en aquest recurs, no? Per exemple, que a més abans ha sortit, no? Si rebem una sol·licitud dirigida a una altra administració, què hem de fer? Clar, aquí ens ho han explicat molt bé abans, no? Claríssimament, tenim en funció de si és una administració de Catalunya, doncs, òbviament, a través de l'EACAT ho podem fer arribar a aquella altra administració. Si es tracta d'una administració de fora de Catalunya, doncs està clar que ja tenim l'EACAT relacionat amb el CIRI, per tant, també podem fer enviament, però clar, què passa si aquella altra administració no s'ha sumat al CIR? Què hem de fer? Aquestes qüestions pràctiques que ens hi trobem en el dia a dia és el que resol aquesta guia, perquè una de les qüestions que us diem aquí com a proposta és precisament que en aquest cas de que ens trobem amb una documentació que hem de traslladar a una altra administració pública i que no s'ha sumat al CIRI, per tant no podem interoperar, el que hauríem de fer com a bona pràctica, o almenys també és el que fem, per exemple, a l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, és enviar-ho en paper, perquè no tenim una altra manera, però avançar-ho també amb un correu electrònic, d'alguna manera indicant, doncs bé,
que estaria molt bé, no?, que se sumessin al CIR una miqueta, perquè és veritat que anem a diferents velocitats i això ho hem de tenir en compte a la pràctica. O, per exemple, no?, què passa quan resulta que ens envien documentació per correu ordinari? Què hem de fer amb aquesta documentació que ens arriba per correu ordinari? L'hem d'eliminar? No l'hem d'eliminar? Perquè, clar, quan la ciutadania es relaciona presencialment amb nosaltres, està molt clar, no? No cal que ens quedem al paper, li fem la còpia autèntica, li retornem l'original o el que ens presenta i nosaltres ens quedem ja la còpia autenticada. Però què hem de fer amb el que ens arriba de correus? Aquí a l'ombra, el que nosaltres desvetllem o intentem, diguéssim, recomanar és que apliquem les taules d'avaluació que ens indiquen, i per això, no?, el món de l'arxivística és tan important, com bé deia el Roger, no?, apliquem les taules d'avaluació i, doncs això, no?, eliminem aquesta documentació quan ens indiquen aquestes taules. No obstant això, em penso que el reglament de desplegament, el projecte de reglament de desplegament de la 39 i la 40 aclara, per exemple, més aquesta ombra, no?, perquè fins i tot dona ja un termini per poder-ho eliminar. Però bé, fins que no tinguem aquest reglament, doncs ens hem de dotar d'eines que ens permetin, doncs, aplicar efectivament tota aquesta normativa. Però tenim encara ombres per descobrir. Aquesta és una eina viva, perquè òbviament van sortint reglaments, va sortir nova normativa, interpretacions diferents, i per tant és una eina que hem d'anar alimentant i que estarà viva durant molt de temps, estic convençuda, no? Per exemple, hi ha una que està molt clara, que a més, això, Patrícia, de seguida l'haurem de modificar. Tenim una relacionada amb el tema de no haver de presentar documentació a la ciutadania que obre en poder d'altres administracions públiques, no? El famós article 28 de la 39. Clar, aquí hi havia un dubte, no? Necessitem el consentiment? No necessitem el consentiment? Doncs bé, que sapiguem que el projecte de l'EOPD, que a més ja s'ha aprovat per unanimitat en el Congrés, per tant, dubto molt que canviï el redactat, ja ens aclareix definitivament aquesta ombra, perquè ens diu que tindrem habilitació legal per recabar aquesta documentació i, per tant, només caldrà informar a la ciutadania de què es pot oposar. Per tant, una ombra que ja tenim resolta, però que fins que no s'aprovi aquest projecte de l'EOPD, doncs teníem els certs dubtes, no? I d'altres que ens sortiran, com us deia, aquest mateix projecte de llei orgànica de protecció de dades ens diu que en una disposició, la disposició addicional setena, també coincideix, curiosament, que la identificació dels interessats en notificacions per mitjà d'anuncis i publicacions d'actes administratius mai podrem publicar els noms i cognoms lligats amb el DNI. I això també em fa preguntar, no? Clar, quant d'important és no aplicar la tecnologia al que estem fent, sinó repensar els processos del principi, perquè, és clar, què farem? Haurem de després anonimitzar tota aquesta documentació electrònica i, per tant, crear un altre document que sigui publicable? O potser ens hem de plantejar des de l'inici, ja que totes aquestes dades personals que després hem de publicar tota aquesta documentació de forma anonimitzada, ja des de l'origen la puguem anonimitzar? Llenço aquestes idees perquè tenim, com dic, molts reptes per endavant i és molt important, de veritat, que traslladem totes aquestes preguntes i tota aquesta transformació a l'origen en el moment que pensem els nostres processos o els nostres serveis públics. Bé, aquí un exemple, no? Tornem amb el que comentava. Nosaltres, precisament, perquè és molt complicat, nosaltres, quan dic nosaltres, dic l'Ajuntament de Sant Feliu de Llobregat, ens hem dotat d'un full de ruta. Fixeu-vos que nosaltres, que ja tenim l'expedient íntegrament electrònic des del març del 2017, tot el que trobeu a la part de baix són tots els projectes que encara ens queden per desplegar. Vull dir, hi ha molta feina a fer, realment, però és molt important tenir aquest full de ruta, no?, aquesta estratègia digital de la pròpia organització que ens permeti tenir un horitzó clar i anar fent passos. I el repte per mi fonamental, torno al principi, no?, la necessitat de disposar de processos que estiguin
íntegrament electrònic d'extrem a extrem i, per tant, la interoperabilitat és absolutament necessària. Nosaltres hem identificat tots aquells projectes en relació amb aquesta suposada, bueno, suposada no, perquè certament hi ha una moratòria, no?, amb la disposició final setena de la 39, però no, com bé deien abans a la taula d'abans, no ens aturem tampoc a l'Ajuntament de Sant Feliu i ja estem treballant també de la mà, òbviament, del Consorci AOC per anar desplegant i per anar intentar assolir aquesta integració efectiva de tots els nostres sistemes amb aquesta idea, no?, de tenir procediments electrònics d'extrem a extrem. I ja per finalitzar, us animem a participar en aquesta eina. L'eina permet, el recurs quan entreu, permet fer comentaris, suggeriments, de noves ombres o d'aclariments d'algunes altres ombres que veieu o interpretacions que potser no coincidiu amb nosaltres. Jo crec que és molt enriquidor que entre tots puguem anar fent, augmentant, diguéssim, les preguntes i les respostes que apareixen en aquesta guia. I la veritat és que, tornant amb el tema de l'administració en paper, si està morta o no, jo no sé si està viva o morta, és una mica el gat de Schrödinger, però clar, com deia el Xavier Marcet, realment és, tot depèn una miqueta de la mirada, no?, de l'enfocament. Jo crec que si tots i totes posem aquesta mirada en pensar que la ciutadania demanda aquestes noves formes de relació amb nosaltres i que ineludiblement hem de transformar les nostres organitzacions, jo crec que aconseguirem matar-la del tot. Moltes gràcies. Em diuen si hi ha preguntes? Em sembla que no, que hi ha una mica de gana ja, no? Doncs bé, si no hi ha cap pregunta, tampoc veig res, la veritat és que no sabria si... Molt bé. Doncs bé. Sí? Moltes gràcies, eh?